Bon dia, nois i noies, bona tarda, bon vespre, què tal? Com esteu? Tornem a ser aquí. Sento que estic una mica com tornant als orígens amb els que vam començar. Aquest 2025 ha sigut un any amb molts canvis i ha sigut un any que ho he dit ja diverses vegades, en el que sento que hi ha hagut com molta transformació i en certa manera sento que 2026 serà un any com de retrobar-me. No sé com explicar-ho, però sento com una mica perduda en general. I no sé, em fa com il·lusió tornar a YouTube, fer coses diferents, sortir una mica més de la zona de confort, tocar una mica més com dins meu, i per això estem aquí. Estem aquí perquè, com sabeu, a mi m'encanta la natura, m'encanta fer esport a la natura i no us ho negaré, estic enganxada a la volta al món a peu de l'Enric. Estic enganxada i en part, encara que jo vaig molt a Borriac, estem anant a Borriac, no? Encara que jo vaig molt a Borriac, ara que he visc a Argentona, he pensat, per què no? En plan, per què no hi anem junts i juntes, sabeu? La idea era bona, però és veritat que gravar-me parlant mentre pujo tot el desnivell de Borriac, que no és poc, amb molt pocs metres, potser només em sentiu esbufar. Portem només, no arriba 1 quilòmetre, 8 minuts caminant, però ja estic sufocada. Mare meva. Hauré d'anar traient-me les capes a mesura que pugem. No m'agrada gaire parar mentre pujo, perquè una cosa que em passa és que em costa molt, no és que em costi molt arrencar, però a nivell pulmonar jo no és que tingui massa capacitat pulmonar. Ara ja crec que 10 anys o inclús més, no, encara no fa 10 anys, vaig tenir un pneumotòrax espontani, bàsicament perquè tinc una caixa toràcica petita i se m'acumula molta pressió aquí dalt dels pulmons perquè són més petits, bàsicament, més estrets, que diguéssim. I llavors el que em passa, no pel pneumotòrax, sinó per la meva fisionomia, és que al principi, ja ho sentiu, m'ofego. Vaig tirant. I llavors arriba un moment que el meu cos s'aclimata i llavors vaig tirant. Què passa? Que si paro, és com que torno a començar el procés. Llavors és com que em costa. És que no diria que em costa respirar, però diria que respiro una mica com si tingués algun problema. Des d'aquí ja es veu el nostre objectiu, Castell de Borriac. Haig d'admetre que també esbufego una mica més. En general esbufego, al principi, sobretot si hi ha desnivell. Però haig d'admetre que esbufego perquè em sento en molt baixa forma. És a dir, vaig estar malalta 2 setmanes i no podia parar de tossir. Em trobava bé, però no podia parar de tossir. I a la nit era horrible. O sigui, estic parada, nois i noies, perquè hi ha uns nois aquí darrere, no sé si els veieu, i em dóna màxim corte. Fa molt que no bloguejo. Es nota, no? Reparem l'explicació. Vaig estar 2 setmanes amb molta tos, ni febre, ni mal de coll, ni mal d'orella, res. Un moc aquí, que clar, cada vegada que em recolzava o cada vegada que parlava, passava aire per aquí, una tos. En fi, conclusió, 2 setmanes sense poder dormir, fins que finalment els metges em van donar codeïna, però ja sabeu que els metges són molt reticents a donar-te-la, molt poquet, em van donar molt poquet, va ser suficient. I què passa? Que he estat 2 setmanes, una mica més, sense fer esport. I jolín, és veritat que el cos té com memòria, però em noto molt. Sí, em noto molt. L'altre dia vaig fer esport, mans, braços, cames, i l'endemà em feia mal tot.
però mal nivell que em vaig aixecar i no podia moure. Feia molt mal tot. Un desastre. En fi, per això estem aquí. Hola, bon dia. Per això estem aquí. I contenta. Contenta de superar-me una mica i sentir-me millor. Perquè sabeu què em passava i què em passa? Que si no faig esport, és a dir, si durant una setmana no faig esport no passa res. Però si ja estic 2 setmanes sense fer esport, començo a sentir-me com de mal humor, molt indecisa, com que tot em fa mandra, sabeu? Què ha passat a més? Que ha estat com a mínim una setmana i mitja plovent. I avui havia de ploure. Primer dia que fa un temps fantàstic, que surt el sol, ha sigut com prou de fer esport a casa. Me'n vaig a pujar a Borriac a respirar aire pur, a respirar aire amb olor de conífera, amb olor de granit. Està tot humit perquè ha plogut una barbaritat. Però que contenta, i que contenta que hi hagi tanta gent. M'estic trobant a tothom. A tothom, tothom està aquí. És fantàstic. Hi ha gent que li molesta trobar-se tanta gent al bosc. Bueno, no és el bosc, és la muntanya. Però a mi em fa feliç perquè penso, aquesta gent podria estar tirada al sofà. Molt millor que estigui aquí, molt millor. Mentre respectin el bosc, no? Però... Estic una mica esbufegada, la veritat. He tardat 27 minutets. Quan estic en bona forma, una cosa molt guai és cronometrar. Sempre m'agrada cronometrar-me. I he arribat a fer 22 minuts pujant sense parar. M'ha de dir que aquí he parat algunes vegades i hi ha hagut un moment on m'he ficat en un corriol perquè estava parlant amb vosaltres i m'ha entrat molta vergonya quan he vist que baixava gent i m'he ficat per un corriol. Llavors he caminat una estona dient, bueno, potser aquest corriol torna en el camí principal, però evidentment no. Llavors he hagut de desfer el camí i no he parat el trac, evidentment. Però bé, estic contenta, tenint en compte que feia... Mireu, és que l'última vegada que vaig pujar a Borriac va ser quan em vaig posar malalta, perquè vaig agafar fred, perquè clar, arribes aquí dalt amb tota la suor, i jo acostumo a treure-m'ho tot perquè em doni una miqueta el sol, i l'última vegada vaig agafar fred perquè va començar a fer molt de vent, i va ser un mal moment. Va ser culpa de Borriac? No ho sé, no estic segura, però el que sí sé és que l'endemà vaig començar a sentir-me una mica com... no fantàstica. Dit això, aquí estem recuperant la forma i agafant una miqueta de solet que es trobava molt a faltar. I us volia comentar una cosa, que a mesura que passen els anys, no sé si us n'adoneu, està ple, comença a créixer la població de pins morts. No sé si ho sabíeu, però aquí al Maresme abans estava pelat, és a dir, no hi havia pins. Els pins, en realitat, són una espècie invasora que no és autòctona d'aquí. Per tant, no sé si està bé dir-ho, però quan es moren els pins me n'alegro, en realitat, perquè ells no són d'aquí, sabeu? I per tant, estan omplint els boscos. A més, els pins són, cremen, que donen gust. No sé si ho veieu, però no sé si és un escarbat, em sembla que era un escarbat el que menjava el pi per dins, llavors es moren. Però, honestament, no em sap greu que es morin. Crec que està bé que també el bosc es renovi i es netegi una mica, hi hagi més espai, perquè el que passa és que si hi ha molt de pi,
fa que el sotabosc de vegades no pugui créixer bé perquè tapa la llum, no? Llavors hi ha altres espècies que no poden viure. Si us fixeu allà, hi ha menys pi i hi ha més espècie autòctona. En fi, datos curiosos. Al final, després d'una estona a dalt, m'ha començat a entrar calor, la qual cosa fantàstic, perquè la meva intenció era que em toqués una mica el sol per agafar una mica de vitamina D3 i fantàstic perquè ara he entrat com en calor. És veritat que al camí a Borriac, si vens des d'Argentona, hi ha molta ombra perquè vas molt per camins entre el bosc, no? O sigui, hi ha un trosset però després és bosc. Llavors sí que m'hauré d'anar tapant. Però m'ha agradat que em pogués tocar una mica el sol perquè és que ja us ho dic, fa potser 3 setmanes que no em tocava el sol al cos i jo tinc molt dèficit de vitamina D. Per tant, ja em va bé i també, no sé, està com a gustet, així calenteta. Haig de confessar que aquest any he tingut molt de FOMO perquè no he anat a buscar bolets. Ha sigut una decisió que vaig prendre deliberadament perquè, evidentment, a l'independitzar-me hi havia molta feina a fer, havíem d'anar a comprar moltes coses i no podíem com gastar tot un dissabte o tot un diumenge per anar a buscar bolets, que és el que a mi m'agrada fer. Si heu vist els meus vídeos al meu canal, sabeu que jo, un cop entro al bosc, costa molt fer-me sortir. I ara, clar, aquí al Maresme, la gent es pensa que només hi ha bolets a la taula. Amics i amigues, si sou bons boletaires, anem a fer-ho. Sabreu que hi ha bolets quasi tot l'any. Depèn de moltes coses. Depèn de, sobretot, la latitud, la temperatura i les pluges. I, evidentment, el terreny, Però aquí al Maresme, jo al desembre, sobretot si plou, he trobat rovellons, esclata-sangs. I també he trobat ous de reig. És l'únic lloc on he trobat ous de reig. És veritat que no vaig a altres llocs que sé que n'hi ha, però ara porto uns dies pensant, és que estic veient bolets, i ara porto uns dies pensant, si vaig per aquí, saps? Una entradeta tonta dins el bosc. I miro si trobo alguna cosa, perquè a més aquests dies ha estat plovent molt. És que clar, no he entrat al bosc abans perquè no plovia, i si no plou és com absurd. Però és veritat que les zones de bosc que són obagues, és a dir, que hi ha humitat, si fa així molseta, és un bon lloc. I ara que ha plogut i que sí, fa fred, però com esteu veient no fa tant de fred. És com si fos tardor a la Cerdanya o al Berguedà o aquestes zones on es fan molts bolets, no? Doncs, mireu, 2 minuts. Fem 2 minuts, és que m'entra un FOMO que no sabeu. O sigui, aquest any la meva família em anava enviant fotos de totes les rovellonades que feien i m'ha sapigut greu. Ho he trobat a faltar perquè és com una activitat tan divertida. M'ho passo tan bé, connecto tant com amb els instints. Mireu, veieu? Està podrit, Però hi ha cosetes. Potser m'esperaria 1 o 2 dies i faré una incursió, a veure si trobo alguna cosa. Però és que m'agrada tant. Mireu. El veieu? No, cosetes hi ha. Falta que n'hi hagin de bones, Però cosetes hi ha. Ai, el ciclista. Hola. Hola, bon dia. Bon dia. Nenes i nens, quina vergonya passo quan estic fent aquestes coses. La gent suposo que també ho passa vergonya. Però, en fi, act confident, no one will question you. La meva frase de l'any, és una frase que m'ha anat superbé perquè aquest any ha sigut un any de canvis. Si escolteu el podcast, sabreu que l'any passat vaig penjar un vídeo crec que era fent el meu vision board i ja ho vaig dir
que jo notava que seria un any de canvis, i clarament ha sigut un any de canvis, ha sigut un any de molts canvis. Jo estava com molt emocionada quan ho deia, perquè era el feeling que tenia. I se m'oblidava que quan venen canvis ve molta incomoditat, i per tant ha sigut un any molt incòmode. Ha sigut un any on, com us he dit al principi, ha sigut com transformador, però ha sigut un any molt incòmode. No ha sigut el meu millor any, o sigui, ha sigut un bon any, en realitat, però no ha sigut un any on m'he sentit com... He sortit bastant de la zona de confort, hi ha més zones de confort de les que sortir, sobretot a nivell mental, penso. Crec que he fet com una transformació molt interna i ha estat bé, però ha sigut incòmode, ha sigut molt incòmode. I la frase de l'any que he tingut i que, de veritat, m'ha ajudat un muntó, ha sigut: obtens de la vida el que tens valor de demanar-li. Aquesta frase la tenia al meu vision board, la vaig treure de Pinterest, Basic girl. Però és veritat, o sigui, obtens de la vida el que tens valor de demanar-li. I jo sóc una persona que moltes vegades no té valor de demanar el que vol. No m'atreveixo. I aquest any, amb tota aquesta feina interna que he fet, incomodíssima, perquè ha sigut incomodíssima, que aconsegueix les coses que sembla que les ha aconseguit així, és mentida, sempre ve incomoditat. Ha sigut això. Llavors, sempre que tenia com un repte davant, deia: no, obtens de la vida el que tens valor de demanar-li. Obtens de la vida el que tens valor de demanar-li. I què ha passat? Pues que he obtingut tot el que he tingut valor de demanar-li. Ara només haig de pensar què li vull demanar de cara a aquest 2026. Fins aquí la nostra escapadeta a Borriac, nois i noies. La veritat és que m'ha sentat superbé. No estava tenint el millor matí i sento que he fet coses per mi, connectar amb mi mateixa. És una mica, crec que serà una mica el propòsit de cara a l'any que ve, de cara a aquest any, d'intentar connectar amb mi mateixa, intentar trobar-me, connectar amb les parts que potser he deixat una mica més abandonades, que són una mica més la part més creativa, la part més lliure. Sí, una mica com de més improvisar. He tingut com un any com de molta calma i de poca aventura, de poc... No sé, com risc, com de sentir una mica com d'adrenalina. Trobo que ho he sentit poc. Per tant... No sé, amb ganes, amb ganes. En fi, que vagi superbé. Un petó, una abraçada i ens veiem molt aviat. Gràcies per ser-hi. Adeu!